Aquí veiem el pont fet d'un material que simila tronc de fusta, que arriba fins a la torre. Després podem veure tot el camí fins a arribar a la planta baixa, des dels jardins passant per l'àguila de Sant Joan. Ara veurem tot el passeig per mig del pont. Aquí està el pont dels Arcs. Podem veure que al llarg del recorregut hi ha diferents bancs per seure, a més d'una barana feta amb pedretes, molt gaudidiana. Ara veurem el racó dels pescadors.